Silenci. Que hem suat amb dues. Calla'm. Si cal, mossega'm aquests mots. Tot just s'esmunyin dels meus llavis. Amb el delit del gest, aturem els verbs. Et posaré un dit damunt dels llavis i et xuclaré els mots per fer-ne un silenci, ple de tu i de mi. Totes dues en serem de botes. Aquesta resposta me la va donar la Sònia Moll quan jo li vaig enviar el missatge que us he llegit. I així, com aquell que no vol, enviant SMS que molts de vosaltres ja els heu rebut, va començar aquest projecte, primer fa 10 anys, i això ja ho sabeu tots, ho passaré ràpid, el sexe mòbil singular. Ui, Maribel, bueno, el llibre ja el teniu. Així va començar Sexe mòbil singular, SMS, fa 10 o 11 anys, editat per Viena, i al cap d'uns anys, gràcies a la idea de Rosa Motis i d'Adeline, va començar a il·lustrar els poemes. La primera va ser la Grey Garlanda, després es van sumar d'altres il·lustradors. Tot això amb un procés força màgic, perquè un venia, sí, de sobte algú s'apuntava, i de la primera exposició que vam fer a Sants, érem 17 il·lustradors, fins avui, que ja en són 32, aquí s'ha acabat, ja no s'il·lustra més poemes, i s'ha pogut publicar el llibre gràcies a tots vosaltres, que sou els mecenes d'aquesta experiència de Verkami de SMS Il·lustrats. Gràcies a vosaltres som aquí, gràcies a vosaltres ha pogut publicar el llibre i de tot cor us dono les gràcies. També vull agrair a la Sala Fènix, que ens ha deixat aquest espai i que col·labora amb nosaltres, el Nelo, que està allà ajudant-nos en les llums, i a tots vosaltres, el Jordi, el Joan, la Joana, el Pol, que ara el veureu, i el Guillem, que també ara els coneixereu. També vull agrair a tots els il·lustradors que avui són aquí, si de cas després, si volen sortir a dir alguna cosa, a l'acabar. I en el llibre, aquest llibre té algunes peculiaritats que, evidentment, si no l'haguessin tornat a publicar. Una és les il·lustracions que acompanyen els poemes, però el volíem enriquir encara una mica més. Aleshores, l'hem traduït. Els poemes són traduïts al castellà i a l'anglès. De la traducció al castellà s'ha encarregat la Pilar, la Isabel del Pilar Valero, aquí dono les gràcies, i la Mireia Aguilar ha fet la traducció, una excel·lentíssima traducció a l'anglès, que espero que us agradi. Aleshores, nosaltres avui, en aquest petit espectacle que us hem preparat, volíem ressaltar això. Llegirem algun poema en un altre idioma. Però tots els títols dels poemes els direm en català perquè el títol correspon al quadre, no al poema. Així fem una mica de diferenciació. Podeu pujar una mica l'aire?